detrás. Al tiempo me instalé, ya ves, no me quejo ni me quejaré. Mi ser, mis recuerdos y alguna canción son hoy mi premio de consolación. ¿Y tú qué has hecho para...? Bona nit, ens trobem en Artesa on anem a assistir al sopar de socis. Anem a oferir-los un xicot de reportatge. Espero que s'agradi, disfruten. Muy bien, si eres sincera. Cubrí mis ojos con mis manos y luego imaginé que estabas ahí de pie disimulando por mí. Cierra la puerta, ven y siéntate cerca, que tus ojos me cuentan que te han visto llorar. Llena dos copas de recuerdos, de historias, que tus manos son tiemblas y me escuchan hablar. Sin ti ya no podré escuchar a la buena vida más. Volver a reírme de aquel final en el que el bueno acaba mal. Sin ti ya no regresaré al lugar donde te conocí, lo sé. Bueno, pues así nos trobem en Aarón, que es un miembro de la comisión. Bona nit, Aarón. Bona nit. ¿Cómo va la semana de festes? Pues bé, de moment molt bé, estem molt contents perquè està així tot com nosaltres pretenim que era, i a més estem molt contents perquè la participació de la gent, sobretot el cap de setmana, pues va ser, ens va desbordar tant en els balls com en la participació en els actes taurins, i de moment no se poden queixar. I avui, així, més o menys, quanta gent hi haurà sopant? Pues crec que n'hi ha sobre unes 350 persones, a lo millor me dice algú, però bueno, per ahí més o menys, que són els socios que han pagat per les festes i pues la gent que ha volgut participar en este sopar, pues que també ho ha pogut fer. Pues moltes gràcies i que acaben les festes molt bé. Molt bé, gràcies. Bona nit. Y cierra la puerta, ven y siéntate cerca, que tus ojos me cuentan que te han visto llorar. Llena dos copas de recuerdos, de historias, que tus manos son tiemblas y me escuchan hablar. Cierra la puerta, ven y siéntate cerca, que tus ojos me cuentan que te han visto llorar. Y llena dos copas y vamos a bailar tú y yo. Pues así estem en una de les penyes més emblemàtiques d'Artesa, en la penya Orinal. Bona nit a tots, bona nit. Bona nit, bona nit. I així tinc a Dani i a Luciano. A veure, quin dels dos vol contar-me algo? Com dueu les festes, enguany? Les festes bé, això sempre està bé, n'hi ha que anar aguantant com se pot. I el que duem de setmana, quants litres de cervesa dueu consumits ja? Litres no ho sé, però pots sobre els 2.000, quasi. 2.000 pots de cervesa? De cervesa, 2.000. Dani? Jo només m'he una begut. Només m'he begut tu, eh? Un pot, però de quants litres era el pot? Home, molt gran, claro. Tu em pots dir quants membres sou en esta penya? Som 18 homes i les dones, i els xiquets. I què feu? Només feu que veure o només no, tot? No, mitjar, tots els dies a dinar i sopar. És una penya molt competent. Gastronòmica? Gastronòmica i bebedora. I en xarangues i tot això no, però que ha pogut sentir jo, no? No, això no tenim diners per això. I a mi que m'han dit que el dissabte al descanso dels bous n'hi ha un canvi de tercio per quintos, això me podeu explicar de què va? No, mira, això és una sorpresa, si te ho diem. M'ho ha contat un pardalet? Un pardalet, doncs pues sí, amollem un bou que li diuen quinto. I el segon serà tercio? I el segon serà el tercio, o la de litro. Un bou serril, un bou serril. Un bou serril? I com penseu acabar les festes? Perquè encara vos quedeu un fin de setmana i serà fortet, no? Està molt fort, sí. No serà tan fort com el primer, però fort, sí. Bé, acabarem. Nosaltres som joves i ho aguantem tot. Pues no res, anem a continuar el reportatge. Escribo corazón, eres tú el acento. No quiero estrella errante. No quiero ver la aurora. Quiero mirar tus ojos del color de la Coca-Cola. Que soñaré si no estás, que me despierto contigo. Sabes que quiero más, no sé vivir solo con 5 o 6.
que escribo. Bienvenido Jiménez, está. Si no, le guardaremos. Y Borja Badenes. De Pascales. Van guanyar la parella formada per Eva Badenes e Iris. En el Vall de les Cadires, el guanyador va ser Víctor Mezquita. La categoria infantil, les guanyadores són Laia Salvador, guanyadores són Claudia Martínez, ah! I Maria, Alexis Sánchez. En la gent més jove d'ací del poble, que han vingut a sopar, i me trobo en Josefa i en Juana. Bona nit. Bona nit. ¿Com llevan las fiestas, la semana muy de fiestas? Muy bien, muy bien, muy bonito, las comidas muy bien organizado, muy bien. Yo estoy muy contenta, los demás no lo sé. ¿Y usted qué me tiene que decir? ¿Cómo le van las fiestas? De categoría, hija. Todo muy bien, la gente se porta muy bien, los toros muy bien, todo, todo de categoría. ¿Y la cena de esta noche, qué les ha parecido la cena? Muy bien, estupendamente. ¿La carne está muy buenísima, buenísima? Sí, de verdad. Y ahora a ver si hay suerte en el bingo, ¿no? Ojalá, porque ahora tienen que saber que ahora van a hacer un bingo, ¿no? Y después, ¿cree que mandí que sortechen un rollo o...? El rollo de Santana. ¿Y eso de qué va, el rollo de Santana? De la patrona del pueblo. La patrona del pueblo, y se colecta un poco de dinero, cada honor que pueda dar, apuntarse, un euro o... y lo para hacer el rollo de Santana, que todos los años es una tradición que se hace todos los años desde mucho tiempo, desde muchos años. Pues no res, a ver si tienen suerte y os toque el rollo a ellos. Buena nit y que acaben de pasar buenas festes. Igualmente. Pues asísteme la peña Petromás, la peña que mola más, o algo así, Mandit, que se diu, ¿no? Y estoy en cuatro membres, cuatro chiques que son de la peña Petromás. Bueno, ¿qué me podeu contar de cómo dueu les festes vosotros? Pues las llevamos de categoría. Hasta ahora las vamos aguantando bien. A partir de esta noche no sé lo que puede pasar, porque esta noche va a ser fuerte porque está el trío Alabama y estos son la bomba. ¿Y vosotros desde famos molt de temps que está la peña Petromás formada? Pues tendríem uns 14 o 15 anys quan se va formar. I érem 4 o 5 xiques i no teníem ni llum en la peña, però d'ahí lo de Petromás. ¿Y ahora cuántos membres sou, més o menos? Entre xiquets i tot, perquè ara ja esteu, vols, ja sou casats i ja... Uns 30, entre xiquets i tot, uns 30. És que n'hi ha gent que uns anys s'apunta, uns altres anys no. Entonces vosotros sois un casal fijo, ¿no? Feu sopars, sí, sí, sí. Dinars y todo eso, ¿no? Sí. A la iglesia. En la placeta de la iglesia. Sí, yo sé, yo personalmente sé dónde está. Porque como Albina, que está así a Mocostat, que ya no voy a hablar, ella vuelve a estar así calladita a Mocostat. Pero como esa amiga meua, Albina, vosotros somos amigas de anar a puchar Santa Bárbara y cosas dices, a caminar. Entonces, ¿com penseu acabar el fin de semana? Porque encara queden tres o cuatro días ahí. ¿Qué penseu fer este fin de semana? Pues demà mateix un esmorzar. Ens ajuntarem allà a la placeta, que tenim sombra perquè pifiquen un toldo, i un esmorzar. I després ja, pues lo que vinga. Els bous i lo que toque. Després ball, el diumenge fem paella. I després tenim el dissabte, que és el dissabte, un esmorzar de la penya, que és tradicional,
que fem pernil, formatge, sardinetes, abaixo, en tomateta, tot el que toqui. Això bueno, pues, l'almorzar és tradicional de Petromax. Pues quasi que tindrem que baixar a l'almorzar tradicional de la penya Petromax, no? Sí. L'almorzar és el que més mola. Pues no res, que acabeu de passar... Les 5? Vosaltres 5, Iñá... Falta una. Està en Ibiza. Però ve demà. Ve demà i l'esperem per almorzar. Bueno, pues a la que està en Ibiza no mos volà, perquè això serà no mos volà. Però bueno, que arriba l'almorzar, nosaltres baixarem, sí. Si mos conviden, no? Però almenys a menjar una sardineta. Sí. Pues no res, que acabo de passar bon cap de setmana. Sí. Que tingueu sort ara en el bingo. Sí. Que mos toque. Al Vino ja l'ha tocat, ara mos toque. Ai, pues va a guanyar el tercer premi dels disfraços. De què anàveu disfraçant? De Rita, Paco i la tribu. Paco i la tribu. Rita. No. Rita. No. Rita, el tio Paco i la tribu. I qui era la que, qui era ell? Perquè era un xic, el qui li regalava els bolsos. No està, està no per ahí per al jardí. No està. Pues enhorabona per aquest tercer premi i que acabo de passar bon fin de setmana. Gràcies a vosaltres. Bueno, pues hasta así ha arribat jo en la seva companyia per a que vegin una miqueta que han vist el reportatge i les entrevistes que en fem. Però a partir d'ara van a seguir en el reportatge els meus companys de Onda TV. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies per la seva companyia. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra, quando esci dall'acqua e ti vieni a sdraiare vicino a me, vicino a me. Sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro di cose perdute, di cose lasciate lontano da noi, dove il mondo è diverso, diverso da qui, il tempo è dei giorni che passano pigri e lasciano in bocca il gusto del sale, ti butti nell'acqua e mi lasci a guardarti e rimango da solo nella sabbia nel sole, poi torni vicino e ti lasci cadere così nella sabbia e nelle mie braccia, e mentre ti bacio sapore di sale, sapore di mare. Ti butti nell'acqua e mi lasci a guardarti e rimango da solo nella sabbia e nel sole, poi torni vicino e ti lasci cadere così nella sabbia e nelle mie braccia, e mentre ti bacio sapore di sale, sapore di mare, sapore di te.
Manuel Miguel Escrich. Toni Llopico Fuentes. Lorinal. Esther Guinod Mezquita. Jesús Guinod Mezquita. Ana Gómez Pallarés. Vicente Guinod Juan.